Prop d'11.000 espectadors podran gaudir de l'espectacle esportiu de la Copa Davis, un esdeveniment que se celebrarà a la plaça de Bous de València gràcies a la col·laboració de la Diputació, propietària del recinte. La suma de les institucions, el treball conjunt, en aquest cas entre la Generalitat Valenciana, l'Ajuntament de València i la Diputació, és a la fi el que aconsegueix poder fer front a reptes, no? A reptes tan importants, en aquest cas, per a la nostra província i molt especialment per a la ciutat de València, com és acollir aquesta eliminatòria de la Copa Davis. I precisament conjuga a la perfecció en el que ha estat sempre la filosofia d'aquest nou equip de govern, el d'obrir la plaça de Bous a totes i a tots, el d'obrir-lo al major número de béns possibles. Tant és així que al llarg del passat any hem tingut més de 60 events que hem pogut celebrar a la plaça de Bous. Per a nosaltres poder contribuir, en aquest cas, a través de la sessió gratuïta de la plaça de Bous és un orgull. El 20 de març començaran els treballs perquè tot estigui a punt per al primer cap de setmana d'abril. La plaça albergarà per primera vegada una competició internacional de tennis.